Avui us ensenyarem un petit truc que va molt bé si hem d'anar a un lloc on hi hagi molta humitat, etc. i no tenim material impermeable i volem dotar d'aquesta capa mitjanament impermeable el que sigui, uns guants, unes botes, inclús una jaqueta, que és més complicat perquè és més gran, d'acord? Com ho faríem? Amb una espelma. Si és espelma de mel és molt millor, però amb una espelma de parafina també ho podem fer. El que fem és crear aquesta capa de parafina i després apliquem calor, de tal manera que es desfà. Tot hauria de quedar com això d'aquí negre, d'acord? Perquè d'aquesta forma el que creem és aquesta capa impermeable que fa que l'aigua patini sobre la nostra roba. És una forma una mica casolana, amb els elements que tenim per casa, de poder fabricar aquesta peça mitjanament impermeable que serà molt millor que si no ho fem.